Blanca Caminal va presentar a la Gralla de Granollers el seu llibre Com de gros, publicat per l'editorial Meraki. Vam aprofitar per xerrar amb ella sobre l'ofici d'escriure i d'il·lustrar. La meva presentació taller ja estan pensades per nens de 4, 5, 6, 7 anys. Per tant, primer expliquem el conte. És un conte que es llegeix en 10 minuts al temps, també perquè l'atenció del nen no es perdi. I després directament fem una activitat relacionada amb el conte. Aquesta és una història que fa 10 anys que la tinc i va venir, és una anècdota real, perquè nosaltres jo i la meva parella estàvem a Nova York i ens va tocar un sorteig d'unes entrades per anar a una entrega de premis. Havíem d'anar vestits d'etiqueta i la meva parella no tenia un vestit d'etiqueta, així que ens vam recórrer tot Nova York buscant un sastre que ens pogués fer el vestit a mida. I d'aquí va venir la idea que el conte és l'elefant que el nominen a un premi, que necessita un vestit i que busca una cinta mètrica per saber les seves mides. Vaig guanyar un premi amb aquest llibre, que és el Premi Vila de Térmens, que ja hi havia intentat guanyar-lo amb una altra història. És un premi allò que he insistit fins que va sortir. La història ja la tenia, però la tenia dibuixada d'una altra manera. I la vaig redibuixar per poder-la enviar en aquest premi. Clar, el premi era que t'editaven el conte. Fins ara jo havia fet un parell de contes, però un era autoeditat i l'altre me l'havien editat per una editorial molt petita. I llavors el premi aquest és que una editorial te'l fa i llavors ja una vegada tens un conte tu amb una editorial que té nom, és més fàcil accedir a les llibreries, tothom t'obre les portes, és més fàcil accedir a altres editorials per presentar altres treballs. O sigui que realment un premi com aquest ajuda a la gent com jo que encara no estàvem dins del món editorial. Diguem que sóc il·lustradora des que ja tinc una certa edat i des que tinc una criatura. Per tant, sempre he anat lligat amb ell. I una mica el que li anava passant amb ell han sigut les històries que a mi m'han vingut al cap. A partir de la idea, que sempre intento que tingui un gir o alguna cosa divertida, llavors va sortint tota la vegada el dibuix i la història. Mai he sigut una gran dibuixant realista i és una cosa que al principi em feia que no volgués dibuixar perquè em feia vergonya, perquè no sabia copiar, no sabia fer coses reals, però llavors a mi d'anar a classe, d'estudiar i veure que també hi ha un forat pels que ho canviem tot a la realitat, doncs sí, és minimalista, tendeixo a infantilitzar-ho tot molt. Jo tinc una novel·la gràfica que encara no està publicada, aviam si aquest any funciona, però el dibuix segueix sent infantil. Per què no? Per què no explicar coses adultes amb un traç? Bueno, és que diem infantil perquè és el que trobem als llibres infantils, però no, és el meu traç i és adult, per tant no. Crec que és bastant senzill, sí, bastant senzill, bastant minimalista.